Que ara són petits i no, els que els toca és jugar i passar-lo bé amb els amics i quan siguin grans ja tindran mòbil, ja tindran tal, perquè cada vegada més petits i més ràpid se'ls dona i jo crec que això, que disfrutin ara i després ja vindrà la tecnologia. El consell que li donaria és que aprofitin el temps per jugar als jocs de taula, a futbol, en el carrer i que no fessin l'ús de les pantalles. Doncs que mentre siguin petits disfrutin dels jocs, dels seus amics i que ja en un futur, quan siguin més grans, ja els donaran el mòbil, tindran xarxes socials i ja les podran fer servir. Que no fa falta tot això quan tenim totes les nostres joguines, tenim llibres, tenim amics, que hi ha moltes coses que tenim, no les fem servir, no ens donem compte perquè a vegades estem molt a internet.